les activitats de la Catalunya Central ens posen sobre la taula dos aspectes bàsics. El primer és aquest que llegeix les activitats que s'han coordinat des de la Universitat Central de Catalunya, posen de manifest el valor de la gastronomia com a actiu econòmic del territori, per exemple, a través d'iniciatives liderades per alguns xefs de prestigi. Aquest valor econòmic del territori, abans els he explicat que es pot veure perfectament amb aquest maridatge entre algunes activitats de recerca que hem fet, vinculades a la marca de territori, vinculades a la simulació, vinculades a les herbes remeieres, vinculades a la pròpia literatura, com combina amb la cuina, i, per altra banda, com aquestes activitats poden ajudar a promocionar el territori des d'una manera holística i, per tant, no només centrades en la promoció turística, sinó buscar tots aquells aspectes que ens ajuden a teixir una correcta estratègia 360 graus. Per una banda, nosaltres creiem que la gastronomia és part d'aquesta identitat territorial, no podem destriar la identitat d'un territori sense allò que diuen els seus paisatges. Algú abans ha dit que ha parlat del paisatge com a element identificatiu de la cuina. Crec que quan parlem d'identitat és essencial que posem en valor aquesta relació entre paisatge, entre natura, entre camp i el que hi ha al plat. I per altra banda també posar en valor la formació, i en aquest cas la formació a Vic ha estat molt vinculada, a Vic i a Manresa concretament, ha estat molt vinculada a la idea de la innovació. Nosaltres, com a facultats d'empresa i també de comunicació i ciències socials, el que volem és posar de manifest que la diferenciació de les empreses gastronòmiques no ha de ser exclusivament, com els deia abans, per preu, per qualitat, per aquests aspectes clàssics que ens diu la teoria de l'empresa, sinó que sobretot la innovació ens ha de donar nous elements de posicionament, i per això també en un moment determinat nosaltres el que vàrem fer va ser idear algunes activitats formatives vinculades a la indústria, que apel·laven a la indústria perquè realment veiessin o perquè realment fessin, diguéssim, una mica de garbell d'allò que tenien dins i poguessin exterioritzar necessitats a l'hora d'innovar. Sobretot haver confiat també en Nando Jubany com una marca de prestigi per poder apadrinar les activitats que hem fet. Del treball conjunt entre universitat, empresa i territori, crec que ens pot il·lustrar una mica el camí que hem d'anar seguint, i per tant aquí el que es veu és una mica aquesta voluntat territorial de la universitat d'haver estat un pol de dinamització de les activitats de la Catalunya Central. Moltes gràcies.